Sant Vicenç dels Horts, jo durant alguns anys de la meva vida vaig tenir la següent percepció. Hi havia molta gent que deia les coses tal com estan no m'agraden. I n'hi havia una altra que deia, pues a mi tampoc. I una altra que deia, a mi tampoc. I a mi tampoc. I a vegades arribaves a la conclusió que a la majoria de la gent no li agradava com estaven les coses. I quan hi havia eleccions, les coses continuaven com estaven. No és l'únic lloc del món on passa això. Al País Valencià, el Partit Popular ha saquejat tot el que podia saquejar i guanya les eleccions una rere l'altra. I la gent diu, això és insostenible, això és una vergonya, això és un escàndol, això és no sé què, tenen eleccions i es tornen a guanyar. Molt bé, a Sant Vicenç dels Horts hi havia gent que deia, a mi això no m'agrada, però les coses continuaven igual. I la meva percepció, que pot ser equivocada, i per tant potser tota la resta dels ciutadans de Sant Vicenç dels Horts arriben a la conclusió que estic equivocat dient el que dic, però jo ho dic amb tota la sinceritat del món. La meva percepció, el meu record del que va passar és el següent. Un dia, i això d'un dia és gairebé literal, que va ser un dia, de fet, després van ser més dies, però va haver un dia en el que va venir al cas la següent reflexió. Tu, senyalo així a la babalà, per tant ningú busqui aquí que estic senyalant, a la babalà. Tu, que dius que això no t'agrada, perquè, no sé, perquè sí, aquell resulta que era, poso exemples reals. Aquell era un exmilitant del PSUV, a més del Partit Comunista de Catalunya, militant de comissions obreres de tota la vida, i llavors tu els confrontaves i els deies, però sí, tu vols el mateix que aquest d'aquí, i aquest d'aquí tu vols el mateix que aquest. I et deien, sí. I si un dia ho intentem junts? I la primera resposta sempre era, què dius? De cap manera, nosaltres som els de tota la vida, sempre hem sigut així, i a vegades deia, no, de cap manera, perquè nosaltres sempre hem sigut d'aquella altra manera. Sí? La meva experiència és, la primera vegada que ho vam intentar junts, i el nom no era casualitat, diguem, la primera vegada que ho vam intentar junts, de forma seriosa, vam guanyar. Insisteixo, com es canvia construint grans majories? I això no sempre és fàcil, perquè t'obliga a vegades a posar-te d'acord amb aquells que no et ve gaire de gust posar-te d'acord. Però l'alternativa a posar-te d'acord i guanyar és perdre. I com que l'alternativa és perdre i perdre és molt dur, només val intentar-te posar d'acord i guanyar.